Una noia amb discapacitat intel·lectual marxa de vacances a Roma. Ha accedit online a la pàgina web oficial per sol·licitar la targeta sanitària que necessita perquè la puguin atendre a Itàlia si es posa malalta. Després de barallar-se amb el menú de la pàgina web, li ha sortit un text quilomètric amb lletra molt petita i amb un llenguatge que no s'entén pràcticament res. Navegant, se li ha obert una finestra que pregunta si vol seguir aquesta operació. Té por d'equivocar-se. Finalment, ha de renunciar i demana a la seva germana si la pot ajudar. D'això se'n diu barrera de comunicació. Fent les webs i apps accessibles per a tothom. Benvinguts a un nou episodi del videopodcast Desxifrant el nou codi d'accessibilitat. Soc en Josep Maria Soro. Avui volem parlar d'accessibilitat digital, o dit d'una altra manera, volem descobrir què es pot fer per superar les barreres que encara trobem a les webs i les apps. Ens acompanya un expert en accessibilitat digital. Oriol Gómez Sentís, benvingut. Hola, Josep Maria, encantat d'estar aquí parlant amb tu avui. El mateix dic. Escolta'm, Oriol, ets programador. En què consisteix la teva feina? Sí, soc programador des de fa ja 5 o 6 anyets i també soc responsable d'accessibilitat digital. Ara treballo a una multinacional, a Dow Jones, que és una empresa de notícies, i m'encarrego de que les webs i aplicacions que tenim siguin accessibles per al millor número de persones possible. I també m'han dit que fas adaptacions de videojocs. Sí, tinc un projecte personal que és la creació de videojocs. A vegades ja sigui adaptant videojocs que ja estan fets, però fer-los de manera accessible perquè puguin jugar gent potser que tinguin problemes visuals o problemes de mobilitat, o també fent jocs propis que són una miqueta més creatius i m'encarrego de la programació i de la creació d'idees. Tu ets una persona amb ceguesa. Això t'ha condicionat a l'hora de triar la teva professió o el que volies fer? Bueno, això és interessant perquè jo vaig estudiar primer traducció i interpretació i no me n'empenedeixo, vull dir, és una carrera que crec que és molt útil i he treballat també de traductor, però sí que és veritat que m'hagués agradat estudiar també una enginyeria informàtica, no? Que al final, no ho he estudiat, però sí que he estudiat programació i al final m'he dedicat a la informàtica, que és el que realment m'apassiona i m'agrada. I que a més permet ajudar i fer accessibles els continguts i els videojocs, en el teu cas també, a moltes persones. Escolta'm, quin percentatge de les webs que utilitzem és accessible? Bueno, això és una pregunta molt curiosa, no? Perquè realment, vull dir, quan diem webs accessibles, a què ens referim, no? Perquè sempre hi haurà algun usuari, alguna persona que la web no serà accessible, no? Perquè és molt, molt, molt difícil tenir el 100% d'accessibilitat per tothom. Però, més o menys podem dir que hi ha informes que diuen que el 95% de les webs no són accessibles. Això és molt heavy. 95? Sí, 95% de les webs no són accessibles. M'estic referint a molt, molt extrem, val? És molt difícil quantificar el percentatge de webs que no són accessibles perquè al final, si comparem, per exemple, 1 milió de webs, és molt normal que el percentatge no siguin accessibles completament al 100%, i això és el que quantificava aquell informe, però al final sí que és veritat que moltes de les webs que avui dia en les que entrem són bastant accessibles, per sort. I quines són les principals barreres de comunicació que hi trobem? A què ens referim en accessibilitat en general o... Sí. A l'hora d'utilitzar aquella web i de trobar-hi la informació, què és el que ho impedeix per a les persones que tenen alguna discapacitat? Bé, sobretot, crec que els problemes que més ens podem trobar són problemes de navegació per teclat, falta de text alternatiu en les imatges, el contrast també és una cosa que falla moltíssim, no? Perquè hi ha unes regles de contrast que després comentarem que normalment no es compleixen perquè a l'hora de dissenyar una pàgina web no s'ha tingut en compte. També tenim problemes de programació en general, no? D'atributs
del codi que no s'estan respectant i que no són accessibles, és a dir, la mala utilització dels atributs àrea, per exemple. Dels atributs d'àrea, què vol dir això? Els atributs àrea són uns atributs que fan que una pàgina web doncs, sigui accessible per tecnologies d'assistència, com poden ser lectors de pantalla o dispositius d'input per veu. Aquestes són les barreres. Ara posem-hi solucions. Què és el que fa accessible una app o una pàgina web? Jo crec que la solució principal és començar des del principi, no? Quan comencem a fer una web des del principi, de manera accessible, de manera que tant dissenyadors com programadors com la resta d'una empresa estigui d'acord amb que la web ha de ser accessible, doncs començar directament a partir del moment en què una persona decideix fer un producte o una web, no? I per això tenim les pautes de les WCAG, que es diuen que són les Web Content Accessibility Guidelines, que es reparteixen en 4 principis, que són perceptible, operable, comprensible i robust. Jo aquí m'he perdut, eh? Sí? Sí. Vaja. Fem-ho més accessible, fem-ho més comprensible. Fet. Què són aquestes pautes? Bé, les pautes WCAG són unes pautes que ja tenen més de 25 anys, que es van començar a pensar gairebé des del principi d'internet o així, bueno, no tant al principi, però cap als anys 98 ja va sortir la primera edició de les WCAG o de les Web Content Accessibility Guidelines, i des d'aleshores doncs, s'han anat fent versions. Ara ja anem per la 2.2 i a punt està de sortir la versió 3. Però bueno, per això encara falta una miqueta. Doncs aquestes pautes es divideixen en 3 nivells de conformitat i són el nivell A, el AA i el AAA. I ara, doncs, on estem, la majoria de països han adoptat el nivell AA com a nivell de pautes de les WCAG que han de complir les webs i aplicacions, sobretot del sector públic, però últimament del sector privat també. Per tant, que siguin usables i que puguis navegar-hi i que puguis trobar la informació que necessites. Aquestes WCAG el que fan doncs, és solucionar les barreres que comentàvem abans d'una manera que sigui més o menys estàndard per tothom. Perfecte. Escolta'm, què cal tenir en compte? Ens centrem ara en col·lectius concrets per a una persona amb discapacitat visual. Bé, doncs per una persona amb discapacitat visual tenim, per exemple, que sobretot, jo crec que el més important és l'estructura de la pàgina, no? Els encapçalaments, les regions, és a dir, si tenim una part de la pàgina que visualment està destacada, doncs també ha d'estar programàticament destacada perquè les tecnologies d'assistència, com els lectors de pantalla, doncs ho puguin reconèixer. També la navegació per teclat, els atributs àrea, que dèiem abans, i sobretot el text alternatiu de les imatges, si hi ha algun vídeo que porti audiodescripció. Bueno, això depèn una mica també de quin tipus de vídeo, però normalment sí que està bé que tinguin audiodescripció. Ara, la intel·ligència artificial, per exemple, ens pot ajudar a fer aquestes tasques d'autodescripció d'imatges incorporades en una web? Sí, la intel·ligència artificial últimament s'està avançant moltíssim en tots aquests temes. De fet, ja hi ha aplicacions que descriuen imatges, que descriuen vídeos, fins i tot en dispositius com ulleres, no? Que poden descriure fins i tot el que està mirant una persona i tal. Però sí que és veritat que s'ha de continuar fent també una tasca humana de revisió de les webs. Això és importantíssim. Escolta'm, i quines eines necessiten les persones amb sordesa per poder accedir a una informació digital? Bé, això és interessant, perquè a part de la subtitulació, no? que tots tenim bastant entès, també és important que durant, per exemple, les reunions d'empresa, doncs, la persona que està parlant no es posi la mala cara, no? Coses així, perquè la persona amb sordesa pugui llegir els llavis. També tenim el llenguatge de signes. Tot això es contempla també dins de les WCAG. És a dir, si tenim un vídeo dins una pàgina web, les WCAG diuen que ha d'anar subtitulat. I per a una persona, estic pensant en discapacitat intel·lectual, clar, també cal una adaptació de la pàgina o de l'app perquè la persona hi pugui accedir a la informació de forma clara i entenedora. Sí, de fet, les WCAG
contemplen alguns temes de discapacitat intel·lectual, però crec que no és suficient. Val? El tema de discapacitat intel·lectual, a Catalunya, per exemple, es contempla molt bé perquè està el Codi d'Accessibilitat, que sí que contempla una miqueta més tots aquests temes, i a part de les UACAC, doncs inclou també temes de discapacitat intel·lectual, no? Com poden ser, per exemple, el més important, i és el que vèiem amb l'exemple que hem posat abans de la noia que anava a Roma, doncs la lectura fàcil, no? Hem d'intentar tenir una web doncs, que sigui comprensible, que el text estigui ben posat al principi, que no s'hagi de fer massa scroll, els formularis que no són gaire clars i a sobre després et donen 5 minuts per omplir-lo, no? Coses així, la iconografia, que no hi hagi massa gifs, val? Tot això està contemplat a dins del Codi d'Accessibilitat, però sí que és veritat que s'ha de treballar bastant, perquè moltes webs no ho tenen contemplat, això. Clar, que sigui amb llenguatge fàcil, no? També. Escolta'm, el Codi d'Accessibilitat recull tots aquests requisits? Sí, això està recollit al Codi d'Accessibilitat i és el que dèiem abans. A les UACAC, per exemple, sí que està recollit, però no d'una manera tan clara com sí que és el Codi d'Accessibilitat. I és per això que doncs, a Catalunya doncs, podem dir que estem una miqueta més avançats amb això. Avui dia amb la intel·ligència artificial sí que es pot jugar una miqueta més, no? Perquè ara estan sortint els navegadors webs que són com agents i tot això, que t'ajuden, no? A omplir i a llegir les webs, però bueno, és el que dèiem abans, sempre és important doncs, que l'accessibilitat sigui real, no dependre sempre d'una IA que t'ho faci tot. I això com es porta a la pràctica en el cas de les administracions? Bé, com dèiem abans, és important que qualsevol producte que es comença a fer, doncs l'accessibilitat estigui present, no només a l'equip de programació i disseny, sinó des de l'administració en si, no? I això doncs, també es pot portar a terme, és a dir, si ja tenim un producte fet, doncs és important que una empresa externa doncs, pugui fer una auditoria d'accessibilitat o inclús una persona que estigui dins de l'empresa, doncs, especialista en accessibilitat, doncs, que faci una auditoria sobre l'accessibilitat real d'un producte que ja existeix per poder començar a arreglar doncs, cosetes que es vegin que no estan bé. I això és el més important. Jo crec que al final quan tenim un producte, per exemple, que ja estigui fet i que no es pot començar de zero perquè costaria massa, doncs anar arreglant cosetes que es vegin que estan malament, perquè si no el problema és que mai es comença i mai s'acaba. I quin termini tenen les empreses i les administracions per fer-ho? Bueno, això és interessant perquè el codi va entrar en vigor l'1 de març del 24, és a dir, fa més d'un any, i la majoria de clàusules especifiquen doncs, que les administracions tenen un any per començar, bueno, no per començar, sinó a fer que les webs siguin accessibles. Sí que és veritat que quan una web ja està feta doncs hi ha una mica més no, que... És més difícil, no? Sí. Bueno, no és que sigui més difícil, sinó que el codi especifica doncs, que tens una miqueta més de temps, quan ja tens una web feta, doncs tens uns quants mesos per anar fent, no? Per anar canviant petites coses i tal. Però tot i així, doncs, ja anem tard. Vull dir, ja hauria de ser... Les webs noves que s'estiguin fent han de ser accessibles i les webs que no ho són, que ja s'han fet, han de començar a ser-ho. O sigui, ja no tenim excusa per començar amb l'accessibilitat. I per les empreses que hagin de fer una pàgina, o les administracions que hagin de fer una pàgina web nova o una app, què els recomanaries? Bé, la meva recomanació és el que hem dit abans, vull dir que es comencin a fer auditories, perdó, has dit una nova, no? Sí, quan algú vol fer una pàgina nova, que és el que hauria de tenir present, i potser aquestes auditories qui les fa? Bueno, es pot fer publicitat o què? No em refereixo tant a una empresa concret, sinó a quina figura hauria de fer aquesta auditoria o hauria d'acompanyar l'empresa i l'administració perquè aquesta pàgina sigui accessible. Bé, doncs ho fan normalment empreses externes que poden fer una auditoria d'accessibilitat i doncs a partir d'aquí començar a solucionar problemes. El que s'ha de fer és això, vull dir, i si es tracta d'una pàgina nova,
treballar directament amb l'accessibilitat, és a dir, amb equips de disseny i programació que sàpiguen accessibilitat i si no se'n sap, doncs tenir alguna persona a dins de l'empresa o bé amb una empresa externa que conegui el tema de l'accessibilitat. Oriol, moltíssimes gràcies. Ens has descobert moltes coses que jo desconeixia, almenys, i també ens has demostrat que amb enginy, amb una mica de creativitat i amb les eines que es necessiten, es pot democratitzar l'espai digital i fer-lo accessible a tothom. Moltes gràcies. No, gràcies a vosaltres. Vull dir, al final l'accessibilitat és molt important per tothom i crec que amb accessibilitat, doncs jo sempre dic una cosa, si una web no és accessible, doncs entrem en una altra, no? Per tant, la web ha de ser accessible i les aplicacions també. Bon consell. Gràcies, Oriol. Doncs això és Desxifrant el nou codi d'accessibilitat. Esperem que el capítol d'avui hagi estat útil i inspirador. I recordeu, sense barreres, el món és més fàcil per a tothom.